Hola, soc la Magdalena Sales del Museu d'Història de Manacor. I nosaltres, en Margalida Galmés, i en Josep Garí, tant com abans. Cada feina del camp s'ha dut a terme en un moment determinat de l'any. Avui xerrarem de les feines de fora vila el mes d'estiu. En aquesta estació hi havia molta feina i tota ella estava relacionada amb el cultiu del cereal, fonamentalment el blat. Els pagesos i les pageses només tenien fruita i verdura fresca en l'estiu i per conservar-la per mesos de més escasses en l'hivern s'havia de secar o empotar. També era el moment de segar el blat, garbejar, batre, ventar i porgar. Sabeu què són aquestes feines tan concretes de fora vila? Avui vos ho explicarem, o vos ho explicaran. Un altre motiu de Sant Llall, Xamana, i me diu Miquel Fons Martí. Diuen un llotger molt hermós, veïnat de Canyeres d'Et. Un bon dia matinat vaig néixer a Vilet, l'any 1922. He fet 8, data 8. Jo som Guillem Sureda Antic. Vaig néixer el 21 de febrer de l'any 34. Ara em torno a fer anys, faré 87. Aquí no sé ja arranca, i així tot treballant. Si hem llevat per Sant Joan, anirem a la Font Santa. El sembrat, d'un punt, fins al maig, comença a secar. I quan comença que se seca, allà al mes de l'any, ja pot començar a secar. Ja així, quan tenia la mà plena, agafaven un bri i donaven la volta en el bri, que se deien la faldllà. I cada 3 faldllades era una llavella. Per secar les faus, els bons segadors, se podaven dalt, se passaven a la canya aquí i damunt les tallaves a mitja, i s'arribava fins aquí. I aquí de sortia 2 dits, la canya, i el dit més llarg, i agafaven més bona i l'espada. I tampoc no era tan fàcil fer un tall. També arribaven un benegó, la mà esquerra. Quan que llavors es feien la faldllada, i es posaven el manat aquí. Aquí senyava un mes de tira, la fausa. Llavors em van venir unes màquines de senyar. Ja va ser una lata molt gros. I ara, mira el que hi ha. Primer de tot, sellaven les faves, que era el primer que sembrava. I llavors, a continuació, ordi i cibada, i el darrer, el blat. Comença per l'ordi, allò per la cibada. I li deien el restoble, això. La cibada i l'ordi. I aquesta cosa, li deien el restoble. I més o menys la línia va per Sant Joan, i per això aquesta cançó diu això. Si va per Sant Joan, anirem a la Font Santa, anirem a fer una festa. Feien llarmes llavors, La feina més feixuta era el garbejar. Havia les llarves i un d'escap i allà. Si les tenia de prop, el mateix dia ben de matí, dues les llarves a cella. Però si les tenies en fora, antes havia d'haver dues les llarves i feien una garbera, de vora cera. I llavors havia de tornar a agafar les llarves de la garbera i les havia de dur al mig de cera. Havia de llevar-ben 6 i amb una forca a les tenies. Quan senyal feien llavelles, que són aquí, petitetes, i allò senyal el feien així com volia, clar. Quan senyaven la màquina, eren 6 llavelles cada llarba, 6. Feien llarves, tenien un 6 i posaven 6 llavelles. Primer 4 i les ressenyien, perquè no caigués. I va posar 2 llavelles més damunt, una de cada banda, i la fermaven. Quan sellaven la màquina, les llavelles sempre quedaven més desfetes i feien les llarves. I llavors quan anàvem a cercar les llarves per dur a cera, hi venia una dona, espigolava, pillava els vins, feia manadets i llavors posàvem una llavella. Si quedava una espiga, també la plegaven. Es replegaven les llarves, posaven un cel, les tapaven amb una tela, perquè l'endemà no fossin robades, perquè la robada impedia que se'n batés bé. Amb una bisti se batien 2 cabells i mig o 3, segons el gra. I quan batíem en les 2 bistis, la peixa, posàvem 4 cabells o 5. I un cabell són 10 garbes. Per batre, només un cabeçó i les coquiaves. Vi que els bisti per aquí totes se manejaven. Perquè hi ha una cançó que diu, la pot dir, diu, per batre en el món no hi ha, amigos ben ferrades. Ferrades són les ferradures, i peguen unes potades que a cera fan tremola.
Si te'n vas amb una somera veia, que jo mateix no faràs res. Un ego i tat, batia tant a potades com el xartó. La cera, quan havien fet una sort baixa, li granaven ben arreu. Llavors s'enguixaven la bístia en el carro amb una bota de dents, bota com aquestes de vi, i se n'anaven en el pou més prop que hi havia, i llavors arribaven a cera i amb un pou alt, un poc així per les voreres, l'esquixaven per no tocar aigua cap a de fora, i llavors amb un palet, amb una ratlladora, esquixaven tota cera, una bota de cada dia o dues. Quan de començar a batre feien cera ben neta, i la rascaven amb un cavi i una pala, si hi havia una herba ben rascada, i llavors passaven un cilindro de pedra amb una bístia perquè el trasport tornava a tirar fort. Agafaves la forca així, ventaves, si el vent venia d'aquí, giraves, alçaves d'on va rompar la forca i se n'anava la palla. La pols que ja era batut, se n'anava més enfora i la palla quedava més a prop i el gra quedava a l'esquerra o a la dreta. I quan estava molt net de la palla, jo li fa una pala, se de palejar, se tirava d'un mes, se tirava l'altre, feien dos xermons. I mentre el gra se n'anava així, el vent se duia sobre tot, però mai les duia tota. I quan tenia el xermull allà, en la pala, d'allà el tornava d'aquí. Llavors seré, era el darrer, i se posa a damunt d'un forjat de fusta, diguem, a baix del més amunt, allò fa un forjat així. I se posa a clavar aquí, on li dona les naes del gra brut, i tira el serè, fa així. El feixut se'n va aquí, i les floretes i fulletes i coses se'n va cap allà. I on amb un ram lleva el brutó, perquè el vent s'endú el brutó, i aquí feia llelet. La vida d'un pagès no acaba mai, va donant voltes i d'una passa a l'altra. Ai, per batre en el món no hi ha. En el món no hi ha i consonegos ben ferrades que peguen unes potades. Unes potades i que peguen unes potades que cera fan tremolar. Aire, aire, petitones, venga que vas bien de llevant avui.